De la concentració abans del xiulet inicial a l'eufòria desfermada encara no dues hores després. El CFS Torredembarra era conscient que davant el Fraga jugava el partit més important de la temporada i no va fallar. Golejada per 5-1 i segon ascens consecutiu. La temporada vinent l'equip competirà per segon cop a tercera divisió nacional. Per mi un orgull increïble perquè és un poble petit. Després, en 10 anys, hem aconseguit dos ascensos a tercera nacional, la qual cosa em fa pensar que pel ràtio de població que tenim és una cosa increïble, és a dir, que espectacular. El gol al primer minut va evaporar l'atenció que respirava al municipal de Sant Joan. Tan sols l'empat de la Fraga va fer perillar l'ascens. Els torrencs van controlar el partit amb serenitat i es van tornar a avançar el marcador abans del descans. A la represa, la superioritat local es va traduir amb gols fins a arribar al 5-1 final. Hi ha molts equips, moltes situacions que per temes de pressió o autopressió d'equips i entrenadors amb jugadors, la gent no sap on està correctament i jo crec que nosaltres, dient-ho d'alguna manera, tractem bé les persones. Llavors crec que es fa una pinya i això fa que puguis aconseguir fites. I la fita per mi no és només pujar, sinó és acabar sent amics cada temporada. I és que el Torre ha fet un 2023 de somni. De 16 partits, només ha deixat escapar dos empats i una derrota. Resultats que els han portat a acabar segon amb 53 punts. Tindre ganes, no, com dic, no només de pujar, sinó simplement d'aprendre i gaudir del futbol sala, que al final és l'important perquè tots aquí, en qualsevol esport, en la cultura, estem per divertir-nos, per gaudir, i crec que el component és aquest. Llavors sí que és com el premi, la guinda, però en realitat ara toca treballar perquè això no passi. I bueno, ascendim una divisió que és la, nosaltres li diem la puja i baixa, perquè tots els equips que pugem de Lleida o Tarragona, menys els que tenen molta sort i fan algú molt, molt bé, pugen i baixen. Si tot segueix igual, segur que els hi va bé. Així va acabar el tècnic durant l'entrevista al final del partit.